nostra, que és una carbassa mitjana de la que tenim, i el Josep, com podeu veure, ha fet un gran monument, ens ha posat aquí dintre la carbassa una olla amb la crema, i bueno, nosaltres dediquem a agricultura ecològica, com a empresa portem molt poc temps, som joves, però esperem que la cosa vagi tirant a més, d'acord? Ja que avui en dia tot va com va, i sobretot procurar la terra que tenim aquí al Baix Penedès, ser sostenibles, ser ecològics, és el que, juntament amb el Màximo, que també fan vins ecològics, i sobretot estic molt content que cuiners de prestigi, jo puc nomenar, diguéssim que som cuiners de prestigi, que hagin confiat en nosaltres, que portem molt poc temps, em dona la certificació que fem un producte de qualitat, d'acord? Sobretot menys quantitat però molta qualitat. I aquí us volem oferir una carbassa de les nostres, bastant dolceta, molt bona. La forma que veieu està feta amb molt de carinyo, d'acord? Penseu que nosaltres eines molt poques, treballem amb les mans, o sigui que això jo crec que li dona un valor afegit al seu gust, d'acord? Us deixo pas amb el Josep, que explicarà com ha fet la nostra carbassa. Hola, bones. Mira, soc Josep Pasqual del restaurant Ull de Llebre de Bisbal. Fa vora 2 anys i mig que vam obrir i aquesta crema l'hem fet una crema senzilleta, feta amb una mica porro, api, patata, sobretot la carbassa, que sigui ben bona. Jo soc en Daniel Mercader, soc pagès de Camp de la Sort. És una finca ubicada a Bonastre, que fa 5 anys vam recuperar. És de la família, s'havia deixat de conrear. Nosaltres vam apostar des de l'inici per l'agricultura ecològica, intentant recuperar varietats de verdures que havien caigut en desús, sigui perquè no eren comercials o perquè desconeixien les noves generacions que existien. Durant 4 anys hem desenvolupat la horta i ens vam donar compte que hi havia un element principal a les cuines que estàvem deixant de costat, que eren els ous. Costava molt trobar ous de qualitat i ecològics i nosaltres vam entendre que l'alimentació de les gallines podíem aportar amb les nostres verdures una part de la seva alimentació i que això ens donaria una qualitat en els ous. I aquí el company, amb una col de brotons, uns espigalls, ens ha fet una truita basat en els 2 productes. Hola, soc Jordi Martínez, xef del restaurant El Bosc, de Banyeres del Penedès. I doncs hem fet un plat molt tradicional, que és una truita amb ous ecològics, amb els espigalls. Un detall de fer aquesta truita és que hem hagut de bullir els espigalls cert temps perquè ella em va dir que era una verdura que s'havia de bullir una miqueta més. I és un plat tradicional i espero que us agradi. Jo soc l'Eduard Pier, de Bonastre, del celler Sicus, elaboro vins de finca, de terrer, i en aquest cas ara maridarem amb un xarel·lo blanc de vinyes molt pobres, rendiments de 1,5 quilo, que s'ha elaborat i fermentat en tines d'argila d'àmfores. Res més, i ara a disfrutar del plat. Bé, anem a presentar un plat de l'oli. Aquí n'hi ha diversos, però anem a presentar un de molt senzill. Nosaltres som soc Jordi Pasqual, d'Oli d'Oliva Torclum. Estem en plena campanya de collita d'olives. Nosaltres fa de diverses generacions que ens dediquem a l'agricultura, s'hem especialitzat en l'oli d'oliva i aquí veiem hi ha l'oli novell d'aquest any, per això té aquest color. L'oli estem acostumats a un altre color, aquest és perquè no s'ha filtrat. Quan no es filtra guarda tot el gust i tot l'aroma que té l'oli. És tal com es feia abans, però han de saber que farà una mica de suatge. Aquí posarem un plat molt senzill, però molt bo, que és pa amb oli. Tradicional. L'oli d'aquesta manera, com que té una mica més de cost, és una mica més espès. Veurem que quan fa fred també agafa el fred més ràpid, es congela més ràpid, però té molt, el que hem dit, té més gust i més aromes, i això es veu quan es tira amb un plat calent com una verdura. Si tirem un oli que ha estat filtrat o aquest, veurem que aquest deixa anar molt més coses que té l'oli. Si voleu tastar haureu d'agafar un tovalló, sobretot, que no està aquí. Ja sé que s'expliquem ja la resta, no? I ara ells explicaran com fan altres coses amb l'oli, que són més complicats. Bueno, no és més complicat, al final l'essència és el mateix, no? Jo soc un caramel d'oli que està fet amb un sucre
que és menys dolç que el sucre normal, no agafa color, aguanta humitat, val? I a dins està ficat l'oli natural, o sigui, està líquid l'oli, només hi ha la capa de caramel a fora i l'oli dins. Com està fet? Així explicar-ho fàcil és com sabeu les bombolles de sabó, que és un cercle, no? I es bufa i llavors surt la bombolla de sabó, no? Doncs això agafem un cercle, el fiquem en caramel, aquest cercle l'aixequem i llavors va caient el caramel en forma de piràmide, no? Llavors amb una cullera tirem una cullera d'oli, per gravetat cau sobre un altre bol amb oli i forma la gota. I ja està la gota d'oli dins del caramel. Hauria que veure. Vull dir, quan l'agafeu no l'apreteu, si es pot agafar tranquil·lament amb la mà, se'l fiqueu a la boca i ja està, simplement ja es farà, notareu el crec i l'oli dins. Una forma diferent de degustar l'oli. Muy bien. Bueno, una altra recepta amb oli, el que hem dit abans de la tradició i la creativitat, no? Això és un polvoró salat d'oli d'oliva. En aquest cas hem treballat amb maltodextrina, sembla una cosa molt rara química, però és un sucre del blat de moro. És quasi no té ni sucre, és un producte, diríem que és salat. Què hem fet? Afegir aquí oli d'oliva, tens la malto per un costat, anar afegint oli d'oliva i s'arriba al punt, la recepta, no? Tant per oli, tant per malto, i el que fem després és amb una màquina, que és la màquina del buit, típica, no? La màquina del buit és aquestes màquines amb bastons que trobem al mercat, i el que fem ficar aquest pols dins d'una bossa al buit, la prensem, la tanquem al buit i això fa com fem un polvoró, no? Que apretem i després el mengem. El mateix sistema, deixem reposar un parell d'hores a la nevera i després tenim el polvoró aquest. En aquest cas hem ficat una mica d'avellana, crocanti d'avellana. I és el que diem de la tradició i innovació, no? Un producte nou, elaborat amb oli d'oliva i té gust d'oli d'oliva. Ho podeu provar. I ara donem pas al maridatge. Sí, bueno, jo soc en Xavier Vidal, ¿vale? Fa uns 6 anys que treballo per Genaventura i amb aquest cava, no, el que és un gran reserva de 45 mesos de criança amb ampolla. Té un color groc pàl·lid, no? Com a pell de llimona, i amb nas és com a molt mineral, amb bastanta fruita caramelitzada i que en boca pues, és molt llarg i rodó, no? Amb la bombolla molt fina, que pels plats així amb oli i això pot lligar bastant. I res més. És fer un producte de gran qualitat, no només a nivell visual, pertanyeixem a la IGP Calçot de Valls, això ens fa complir una normativa de mides, proporcions, etiquetatge, sinó que a més intentem no forçar el conreu de manera que el calçot sigui molt gustós, un calçot dolç. El calçot de calçotada ha de ser dolç. I bé, en això estem intentant fer un bon producte per posar-lo a la disposició del consumidor i de cuiners per elaborar-ho d'aquesta peculiar manera, per exemple. Sí, en aquest cas el que hem fet és el que diem de la tradició, no? I una mica la creativitat. Hem fet un airbag, que és un pa inflat, ¿vale? És farina ecològica i el que fem és contractem la pasta de full, doncs hem tractat igual el pa, no? Perquè agafi fullatge, no? A 240 graus, un bon cop de forn perquè exploti i entre l'aire, no? Hem aconseguit fer un puff, no? Un airbag, i per dins està completament buit, i per fora està cruixent. Després el que fem amb un com es diu en català, un taladro, amb una broca, sí, un trepant elèctric, fem un forat aquí al pa i després l'hem farcit de romesco, que en aquest cas és col·laboració del Jordi Martínez del Bosch, que ens ha portat el romesco, i també el que hem ficat a sobre és un calçot que s'ha fet amb brasa, també col·laboració del Josep Pasqual, que té brasa a la cuina, i hem aconseguit fer un petit mos, és un pa amb romesco i calçot, típic, no? Romesco, calçot i pa. I
però ho hem fet una mica diferent. Que els són civilitzats. Sí. No cal pitet, no cal pitet. I bueno. Bé, jo soc l'Enric Roca, de Cellers Augustus, i estem aquí a Sant Vicenç de Calders, al Vendrell. Ens vam instal·lar ja fa més de 20 anys, perquè era una mica pel que dèiem, no? Perquè vam creure una mica en aquesta zona també, amb els productes d'aquesta zona, i avui aquí us presentem un xarel·lo del 2010, que ha fermentat parcialment en bota, o sigui, hi ha una part d'aquest vi que ha fermentat en bota, una altra part que ha fermentat en dipòsit inoxidable, però els dos s'han ajuntat al cap d'un mes i mig i han fet tota una criança en mares amb el dipòsit inoxidable durant uns 3 mesos o 4. A partir d'aquí doncs hem posat a l'ampolla i és un vi que creiem que pot combinar molt bé amb aquest plat perquè té estructura, té una acidesa que pot compensar molt bé també la dolçor de la ceba petita, del calçot, i a més doncs, és un vi que aguanta molt bé els plats inclús una mica estructurats. Això és un escabetx de barat. Aquí som un plat que hi trobem en aquest cas dos productes, tant l'oli tòrclo com el vinagre cabernet de Fòrum. El barat és de la llotja de Vilanova. Nosaltres sempre el peix blau ens ha agradat molt fer-lo amb el cabernet. En canvi, per les gambes o el marí saltejat, ficar el chardonnay. Jo crec que el vinagre, el maridatge amb la cuina del vinagre, farem unes jornades i és espectacular la cuina del vinagre. I aquest escabetx està fet amb barat, també hi ha pastanaga, també hi ha unes escalunyes més grans que són de Berga, són molt més grans que aquí no es troben tant, i l'escalunya petita típica, i com és temporada també de bolets, doncs el camagroc també de Berga. Bé, el vinagre, l'agrodolç de Cabernet Sauvignon, que l'elaborem allà a Cellers Augustus, des del principi, des que vam instal·lar-nos allà. És un vinagre 100% cabernet, amb soleres de 8 anys. És un vinagre agrodolç, que a més va fantàstic per fer reduccions, per treballar amb la cuina, dona molt de joc, és un vinagre que podeu utilitzar, no penseu només en les amanides i les coses típiques que s'hi posa vinagre, és un vinagre per experimentar la cuina. A més hi tenim més de 1.000 botes destinades a l'envelliment d'aquest producte, ho podeu veure, podeu venir allà, sempre tenim les portes obertes i us explicaran una mica tot el procés. És un vinagre que en aquests moments podríem dir que s'està venent pràcticament a 40 països. A les cuines molt diverses i molt diferents de tot el món. Amb el cava és un cava rosat, reserva de la música, és en aventura. El color és un color rosat cirera, amb aromes de fruita vermella, cirera, magrana, inclús un toc de pètals de rosa. En boca la bombolla és algo més grossa que amb el do, però igualment es desfà la llengua, fa un cava no espès, però sí ampli, i que per aquest plat jo crec que sent un maridatge complicat li pot anar molt bé. De garnatxes, no? Sí, bueno, és un cava fet 100% de garnatxa, que no és massa comú, però ja que és una varietat d'aquí, tant com amb l'altre cava no eren xarel·lo amb cava i parellada, amb aquest 100% garnatxa, que és la varietat que tenim aquí. I és un cava molt fresc i molt ampli. El semicurat és de cabra, és d'una pasta més de fermentació enzimàtica, i llavors és de llet de cabra, i té molt poca curació, té un mes de curació,
diguem, aquest formatge és un formatge que és tou encara, no és un formatge molt fort de gust, és molt suau de gust. I el de pasta tova és un formatge que és amb menys curació encara, que està fet amb un procés de fermentació també làctica, però amb un procés de menys... La quallada és amb un tall més gran perquè quedi més tou i amb una humitat més alta perquè no s'assequi tant i quedi més tou, més cremós. Vull dir, és l'única diferència que hi ha, que un està fet amb més temperatura i l'altre amb menys temperatura per poder un ser més cremós i l'altre més suau. Res més. Bé, aquí hem acompanyat aquests formatges amb un vi blanc chardonnay 100%, fermentat en bota. Aquest sí que ha fermentat totalment en bota, ha fet la malolàctica dins la bota i una criança a les mares dins la bota. Total uns 4 mesos i mig ha estat. Una mica, hem posat aquí una mica per trencar també els tòpics, no? Molta gent es pensa que els formatges s'han de prendre amb vins negres i que els vins blancs són per altres coses. Jo us diria en aquests moments que la majoria de formatges, una gran part, es poden prendre amb vins blancs. Aquest vi blanc notareu que és molt cremós, que té, diguéssim, una sensació inclús dolça i és sec total el vi, és per la criança amb mares que ha fet, i bueno, això pot combinar molt bé, sobretot amb formatges de cabra i formatges que tinguin un punt d'acidesa, que siguin una mica més expressius. I aquest que està fet en quall, que està fet una mica com el formatge, però més ràpid, vull dir, amb una temperatura més alta i llavors doncs, sense cap tipus de ferment. Això és llet pasteuritzada, acalentada a 30 graus i llavors s'hi tira el quall i amb un quart i mig o així queda quallat. Llavors se talla amb uns tacos molt amples, bastant amples perquè quedi més cremós. Llavors se posa a escórrer i és tal com està fet el matol. Es pot fer amb herbacol perquè n'hi ha... Però l'herbacol és més difícil la concentració per la coagulació, perquè l'herbacol a vegades té més un valor més alt d'acidesa i a vegades té un valor més baix. I normalment es fa amb quall animal. Quall animal que està fet dels estómacs dels animals i llavors ja és més fàcil de graduar. Bueno, no... Yo. Pues aquest es un vi dolç natural, o sea, un vino que se ha pacificado espontáneamente en la cepa y que ha quedado dulce simplemente porque fermentado con la levadura autóctona no ha conseguido resistir más la cantidad de alcohol que se iba produciendo y entonces la levadura se ha muerto. Quiere decir que ha quedado dulce no porque se han añadido azúcares, sino porque se han conservado parte de los azúcares. La uva pacificada se queda deshidratada, la cantidad porcentaje de azúcar es mucho más alta que la uva fresca que se usa para hacer vino normal. Con lo cual la levadura autóctona no tiene la capacidad de fermentar, no es una levadura específica alcoholígena que pueda fermentar muchos grados. Este vino tiene 14 grados con 8 y le quedan alrededor de unos 230 gramos de azúcar por litro natural de la uva. És una fermentació, diguem, llet pasteuritzada també, amb una fermentació de 40 graus, amb una temperatura de 40 graus i una fermentació llarga d'unes 6 hores de fermentació. Llavors queda coagulat i això és amb ferments, diguem, de ferments naturals. Aquí una altra recepta, filosofia l'OMAM, no? Que és tradició però innovació, que és típica mermelada de carbassa ecològica de l'Hort de la Tona, en aquest cas, figues també ecològiques, hem fet una mermelada de carbassa, una mermelada de figues, i aquí hem fet la típica esferificació que tothom sap de Ferran Adrià, no? I és agafar el iogurt d'aquest senyor i que és això, aportar ja càlcic,
tropicals, el que fem és ficar dins un bany d'alguin, alguin és una alga, i fa que al caure el bany, en forma de gota, envolta l'alguinat, que és una alga diluïda amb aigua, fa que envolti per una pel·lícula molt fina d'alguin, no? Que és una alga, amb el iogurt, i aconseguim una esferificació. L'avantatge de l'esferificació és l'explosió que tenim a la boca, no? Però és iogurt 100%, vull dir, el gust de l'alguin és totalment neutre i aconseguim, doncs aquí, una versió és fer una presentació una mica més moderna. I veureu que el iogurt realment, a mi t'ha fascinat aquest iogurt de cabra, en fem gelats i fem diferents coses perquè té un punt làctic que no trobem al mercat, aquest punt tant de iogurt com abans. El meu pare diu que quan vaig menjar aquest iogurt em recorda abans quan era jove, no? Jo no l'he provat aquest iogurt, però realment que quan provem aquest iogurt no té res a veure el que hi ha al mercat, vull dir, és un bon producte. De llet. De llet, tot hi fa. Que se la deixen, no? Moltes vegades. I amb el vi aquest provarem un vi dolç de xarel·lo. És un xarel·lo que es cull quan encara és un pèl verd, es deixa pensificar amb un hivernacle, amb sombra, per deshidratar-lo, de manera que puguem concentrar molt l'acidesa, que és el que m'interessa perquè aquest xarel·lo sigui molt fresc. I heu de tenir en compte que de 1.000 quilos de raïm es treuen 100 litres. Només surt una mel molt densa que es fermenta durant 3 o 4 mesos i acaba tenint 8 graus i mig i tot l'altre queda com a sucre residual. I llavors pensem que pot anar molt bé perquè aquí estem parlant amb marmelades també, aquest vi dolç té notes així de figa, de panses, no? I amb aquestes marmelades i l'acidesa del iogurt pot maridar molt bé. I amb això ja caiem, és l'últim maridatge. Vale? Molt bé.